Gairebé ja no queda res dels antics jutjats del passeig Lluís Companys. L'edifici va ser demolit i durant les obres hi van descobrir una necròpolis, 16 enterraments medievals datats entre els segles XVII i IX. També van aparèixer part dels murs i del paviment de l'antic Palau de Belles Arts de l'Exposició Universal del 1888. Les troballes han fet aturar les obres i condicionaran el calendari per construir la futura Audiència Provincial de Barcelona. El que sí que podem dir és que si en l'extensió del solar que estem treballant ara mateix, que tot just acabem d'obrir, se'ns va extenent aquesta necròpolis, doncs podrem parlar de la necròpolis al medieval més extensament documentada de la ciutat.